Ens acompanya esta nit al plató Rosa Pérez Garijo, és diputada provincial delegada de la Memòria Històrica. Molt bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit i moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Com van els treballs, concretament d'esta fossa, que m'estan mirant que arrencaren els treballs? Esta fossa va començar ahir, en aquest moment és l'obertura de fossa, que se fa el primer dia, convidem els familiars, estem compartint aquest moment amb ells, i ja hauran començat a sumar, suposo, guilla. I s'allargaran, normalment en aquesta fossa poden ser 5 o 6 setmanes. I què és el que s'espera trobar? És a dir, hi ha idea? Entre 60 i 65 cossos. El que passa és que fins que no comencen a sumar, no se pot dir mai el que se pot trobar. Coses que són del nostre territori o podrien ser també d'altres zones d'Espanya? Este concretament s'espera que són Sàtiva, Ayora, Ontinyent, són més de la zona. La que també està oberta ara, que encara no hem acabat de sumar, que és la 128, sí que n'hi havia molta gent de la resta de l'estat espanyol. Comentava que compartia els moments amb els familiars, no? Són moments de molta emoció, això com se digerís? Són moments d'emoció i són moments durs, perquè n'hi ha famílies que esperen aquest moment tota la vida. I a més, en el cas que n'hi ha fills i filles que encara viuen, malauradament n'hi ha molts familiars que ja no van a poder viure aquest moment, estan molt emocionats i tu t'adones compte que han esperat tota la vida, una vida esperant fer un dol, que no han pogut fer. És una qüestió de dignitat, per això nosaltres teníem clar que era fonamental i que era principal el treball dels treballs d'exhumació. Uns treballs que finança la Diputació de València i ho fa de manera única, vull dir, és l'única administració pública que finança aquests treballs. Per què? Som la primera i l'única administració valenciana fins ara que està exhumant les fosses. I? Perquè nosaltres, diguem que ho teníem molt clar, hem apostat des del primer moment i per a nosaltres ha sigut prioritari. Nosaltres, només a plegar a la responsabilitat des de la Delegació de Memòria Històrica, ara anem a parlar amb la Conselleria per a veure si ells anaven a dur endavant aquests treballs. Van dir que ells primer volien aprovar la Llei de Memòria Democràtica, ho vam aprovar l'any passat, suposo que en un any, a lo millor, comença, però nosaltres pensàvem que no podíem esperar ni un minut més i per això hem prioritzat les exhumacions i també un programa que es diu La Memòria a l'Escola, que espera que en secundària se sàpiga i s'ensenyi què és el que va passar en els 40 anys de repressió en aquest país, són les nostres clares prioritats des de la Diputació. També hi ha altres subvencions de retirada de vestigis franquistes, una exposició... Precisament comenta la retirada dels símbols franquistes. És curiós, no?, perquè els últims temps, els últims dies o setmanes hem vist un clar exemple a la Vall d'Uixó, com moltes persones protesten per la retirada d'aquests símbols franquistes. Què es pot fer? Perquè en realitat és impedir l'aplicació d'una llei que a banda té més de 10 anys de vida. Efectivament. I per això per a nosaltres és molt important el que és el programa de la memòria a l'escola. O sigui, hi ha una resistència per una part, jo crec que no majoritària de la societat, a retirar, per exemple, la creu o els carrers dedicats al franquista, perquè n'hi ha un desconeixement. El problema és que la gent, una majoria de gent o una part de gent no coneix el que va passar en el nostre país i, per tant, de vegades no entén el per què la necessitat i l'obligació de retirar aquests vestigis franquistes que, en realitat, són un homenatge a 40 anys de repressió i en contra de moltes víctimes. Ens quedem sense temps i volia preguntar-li per aquests dos mesos com a coordinadora general d'Esquerra Unida. La tornarem a convidar al nostre plató, però per acabar sí que m'agradaria que ens comentara com va anar anit a Sevilla, els Premis Max, els premis, la nit de les arts escèniques, amb un accent valencià molt marcat i amb una obra que està coproduïda per la Diputació. Sí, Tic-Tac, la veritat. Una gran nit, una gran nit valenciana, perquè Tic-Tac, que és una producció 100% pública de la Diputació de València, l'Institut Valencià de Cultura, va guanyar el Premi Max al millor musical i la veritat és molt contents. També nosaltres n'hi havia una altra obra en la que també participàvem, en La Orilla, i va guanyar el guió adaptat per La Orilla, una obra de Chirbes meravellosa, que ha estat molt ben adaptada per Adolfo Fernández i Ángel Solo. Molt contents, ningú molt contents de Sevilla, acabem de plegar pràcticament. Amb la ressaca, no? Bueno, sí. La ressaca de l'alegria. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres. Bona nit. Bona nit.